estem altra vegada en Cine Lido, el programa de cine de Telesueca. Avui veurem un documental de pràcticament una hora sobre el tancament de Radio Televisió Valenciana. Estem amb Albert Sanz és del GMC. Hola, Albert, què tal? Molt bé. Albert Sanz és un dels realitzadors del documental. L'has fet juntament amb molta més gent, perquè el documental costa, no? Amb un col·lectiu, com es diu el col·lectiu? El GMC Elevat. El GMC Elevat. I en què consisteix el col·lectiu? Què és el que fa? Bueno, pues és una plataforma que naix en el poble ara fa un any, en febrer, i s'encarrega de promoure la democràcia participativa i ens centrem, el que més ens identifica és mitjançant el debat. Fem un debat al mes i és així. I els debats són sobre qualsevol tema? Temes polítics? Nosaltres el que fem al final és obrir els canals de participació i sobretot fonamentar la política cap als joves. Hem vist que hi ha una gran desafecció per temes polítics, una apatia cap a la política, entonces el que intentem és que la gent tinga influència per tot aquest tipus de temes. I creiem que al final la democràcia és algo més que anar a tirar un paperet cada 4 anys. Entonces el que fem és obrir els canals de participació perquè la gent transmetisca aquests interessos polítics i al final influïsca en aquestes decisions. I per què heu fet aquest documental sobre Canal 9? Era un dels temes que estan en debat ahir i heu dit, ¿nos interesa? Sí, en principi això va ser un debat que anem a fer en la ràdio, igual que fem normalment en el Casino Liberal del poble. Pues va sorgir aquest tema arrel del tancament de Radio Televisió Valenciana i vam veure que la gent ens va fer arribar que era un tema del qual se tenia que parlar. Al final no podem fer aquest debat en la ràdio, aleshores diguem, i si en lloc de gravar de fer el programa de ràdio, pot ser algo més viral si fem unes entrevistes. Entonces aleshores van començar a contactar en la gent i conforme vam anar fent les entrevistes vam veure que era algo més que un projectet i se podia arribar a ser un documental de lo que anem a veure, quasi 50 minuts. El documental consisteix en 4 entrevistes a 4 treballadors. Encara són treballadors perquè encara estan cobrant. Alguns no és treballadors, no? 4 treballadors de la Televisió Valenciana, de la ràdio i de la televisió, que són del GMC, no? Són naturals del GMC. Sí. Són aquestes 4 persones que hi en el documental. Sí, doncs mira, són 3 extreballadors i després està el Rafa Chambó, que és del Consell d'Administració. Després tenim a Joan López, que ha treballat en ràdio i en programes d'entreteniment en la televisió. Després està Isabel Adam, que ha treballat en ràdio, i finalment tenim a Jovi Esteve, que és meteoròleg i també ha treballat en ràdio i algo en televisió. I com bé has dit, els 4 són naturals del GMC. I què costa fer tot aquest documental? Perquè una hora de documental és faena. Doncs m'agrada que m'ho preguntes perquè la veritat que ha sigut molta feina. Vull dir, ha sigut moltes hores de dedicació i paral·lelament als nostres estudis perquè les persones que formen l'associació, que en realitat no són moltes, vull dir, per això ha costat tantes hores, ha sigut molta dedicació perquè no som tanta gent la que formem l'associació. I ha sigut quasi 2 mesos de feina, des que vam fer el guió, que aprofito per a dir-ho, però el guió també està format per preguntes que va fer la gent, que ens va fer arribar perquè els ho preguntàvem a les entrevistes. I això, quasi 2 mesos de feina des de la gravació, del guió de les entrevistes, tot el muntatge i fins al final que fem la projecció el dia 27 de desembre en el Casino Liberal del GMC i 2 dies després el pujarem a YouTube. També en Cine Lido ens agrada no només parlar de l'obra, sinó parlar de l'autor o dels autors de l'obra. I m'agrada que parles un poc de tu, a un estudi, tu estudies en Gandia, no?, en comunicació visual, i a part també has fet el mòdul de realització audiovisuals. Sí, jo soc un estudiant ara mateix estic en segon de comunicació audiovisual de la Universitat Politècnica, en el campus de Gandia, i prèviament he fet això, he fet un cicle superior de realització audiovisuals, i paral·lelament, com ja tinc un títol, i a més perquè tinc prou inquietud en aquests temes, m'agrada el que estudio, intento sempre manejar-me en altres àrees i fer projectes iniciadors, emprenedors, altruistes com són el GMC Elevat, en els quals jo puc ficar el meu gra d'arena i portar un projecte que a poc a poc se va consolidant i crec que més o menys ho estem fent bé. Doncs moltes gràcies per portar-nos el documental. Ara el veurem ahí projectat en la pantalla del Cine Lido. I després parlarem amb el teu altre company i ell ens explicarà tots els entresijos que vos costa fer el documental. Sí, perfecte. Vinga.
Molt xulo el documental, Alexis. Ell és Alexis Lara, ell també és del GMC, que és altre dels realitzadors, dels autors del documental RTV no es tanca. Què tal, Alexis, com estàs? Molt bé. T'hem canviat per el teu company, no tenim micròfons per tots, aleshores primera vez parlat ell, ara te toca a tu. Sense problemes. Tu estudies sociologia. Exactament. I t'actava també a fer un documental, perquè no tens que veure el món de l'audiovisual, però te pica el... Sí, al final és que quan muntàvem l'associació teníem inquietuds polítiques i el cas de Canal 9 és més polític que altra cosa, no? Al fi i al cap el que volíem era plantejar que el poble se donava compte de que estàvem tinguent un concepte de televisió en el que molta gent no sentia identificada, però que al fi i al cap va acabar, no? I el que ha provocat al final és que tant els membres de l'associació com jo, tots en general, hem volgut publicar això i treure-ho endavant per a que la gent pugui veure què ha passat i després debatir en l'acte que farem a Casino Liberal. Parles un poc dels mitjans que teniu per a fer el documental, no? Un documental d'una hora, vos sou estudiants, tampoc tindríeu molts mitjans, no? I això va ser un dels problemes principals que tinguérem, perquè al fi i al cap sols teníem un tècnic audiovisual, que és Albert, i una càmera. Tots tenen bona voluntat, no? Que ja és molt. Claro. A l'hora de fer el guió tots estaven col·laborant, a l'hora d'anar a la plaça de mercat per a veure qui ens donava preguntes i després incorporar-les a les entrevistes. També estàvem la majoria dels voluntaris de la plataforma, però el cas és que a fi i al cap sols tenim una càmera i després un micròfon que va deixar un company. Entonces, els recursos són molt limitats. Quina és la part que esteu més orgullosos del documental? Jo diria que el cas de les entrevistes en si, no? Perquè són un procés molt llarg, no només fer les entrevistes, quedar en les entrevistes, documentar-se, és també el fet de després extraure l'argument de totes aquestes persones, perquè al fi i al cap te deixa molta informació fora i jo crec que és un procés molt complicat. Després el tema de muntatge també és molt difícil i jo crec que entre aquestes dues coses el procés de buidar la informació i el de muntar el vídeo són els treballs més difícils i més orgullosos que ens sentim. Per exemple, les imatges de Canal 9 no es veuen un poc retejades de gira, no? Perquè estem parlant que els mitjans són mínims, m'imagino que ho veu de YouTube, no? I la part que digues, això m'hauria agradat d'una altra forma, saps? Sí, jo crec que un fallo que tinguérem va ser en la primera entrevista, en Hobby Esteve. L'àudio, no? Sí, que l'àudio se sent molt la peixera de darrere perquè tinguem un problema de micròfon, de fet. I l'altre és el que comentes de les imatges que baixaven de YouTube, en el que la qualitat, evidentment, és molt més roïn. Si l'arxiu de Canal 9 no hagués desaparegut, no s'hagués tancat, hauries pogut anar i aconseguir imatges, però com ara no es pot accedir a l'arxiu. Però bueno, esperem que en un futur almenys se'n fiquen a una biblioteca o alguna cosa, no? I l'arxiu de tots els valencians, perquè és de tots, no? Sí, espero que sí, però de fet és que també anant un poc a contrarrellotge per a presentar el reportatge en desembre i va ser... I què va ser la resposta del públic? Perquè en desembre projectareu en CMC, no? I es va plenar, no? Diverses vegades. Sí, normalment fem els actes al mateix lloc, que és el Casino Liberal del CMC, i esta vegada vinguem molta gent també. Després tinguem la sort de que tant Hobby Esteve com Isabel Adam vinguem a la projecció i després se va obrir un xuco de col·loqui, un xuco de debat, on ells intervingueren, vam poder preguntar directament a ells i també a nosaltres com a membres de la plataforma per a informar-se de com s'havia fet el projecte i de què estava passant en Canal 9. Moltes gràcies, Alexis, per portar-nos el documental, per deixar que la gent de Sueca i del CMC puga veure-lo, i nosaltres tornarem en altres personatges del món audiovisual valencià, amb altres curts, altres documentals, websèries, el que ens vulgui portar. Fins la propera setmana. Adéu.